No. ¿Eres? Ah, Joan Donato, ¿sabes? Miembro del Estado. ¿Y tú eres? Pero no salen los caros. No, los animales no hay problema. Yo había un momento que dirme sobre los animales. Siempre ya soltura el figura. Se porta la lista i una lista. O sea, es que no va a Yo soy muy cabal, muy seriós. Lo que pasa es que no coincidiràs en nada. De tota manera, les llistes, això de l'ordre de llista, això és absurd. És a dir, una vincena que m'agrada, una quincena que m'agrada, una decena que m'agrada, però l'ordre exactament depèn, perquè la cançó és que només aquesta cançó seria un number one, és que l'altre també seria un number one en aquesta cançó. Sí. Sempre no funciona. Però és que l'important és el tema és que tu no pots... La base única que estem dient és que temes la composició que ho va tindre. És molt difícil. Però sí, no tens el problema. A l'Aguer que no coneix Ja podríem parlar el dia de escribir Raigovan. Raigovan és un... El distinto de blues, sí, blues Bon dia. Hola, bon dia. Benvingudes a l'any Sant Vicent Ferrer. A mi diuen Vicent, soc el coordinador de la capacitació. Soc Vicent Ferran, per alguns Vicent Ferrer. Alguns em telefonen, està Vicent Ferrer? I jo dic, home, jo voldria ser sant. De moment no, soc Vicent Ferran. Em van batejar com a Vicente Fernando, però com en aquella època no es podia posar el nom en valencià, jo m'he vaig posar en valencià. Bé, aleshores, en principi, això, em presento perquè molts de vosaltres possiblement em parla per correu o no es coneixien, jo us agraeix moltíssim que estigueu així. Sé que és un dia especial, és la planta, però és un dia també especial perquè contem amb un acadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, un catedràtic, una persona que ha sigut professor d'esta casa. Jo contava que jo porto 25 anys a la casa i ella està 13 anys, o sigui que jo mitja vida l'he passat amb ella, si fent classe. O sigui, mitja vida meua l'he passat fent classe de valencià, predicant, a vegades en desert, predicant en desert, a vegades, em refereix pels periodistes, però moltes vegades també predicant en desert i em refereix als mestres que sereu vosaltres. Tots els que esteu així segurament en un futur sereu mestres i espero que no siga desert, tot el contrari, que siga com un oasi. Aquesta conferència espero que siga un oasi, jo sé que és un poc dit així, queda com a pretensiosa, però si ara escoltem el professor Casanova ens adonarem que segurament capta les essències del sant. Segons Sant Vicent Ferrer ha sigut nomenat sant del 2019 de l'Acadèmia Valenciana, escriptor de l'any, perdó, sant de l'any no, escriptor de l'any 2019, és un sant universal i ja ens ho explicarà el professor Casanova, que deia que parlava valencià a França, a Toledo, a París, a tots els llocs on parlava valencià centenín. Ara explicarem això què és. Jo no vull presentar en excés el professor Casanova perquè està en casa, és a dir, en principi està en casa. El que vull insistir és que he sigut mestre de mestres. Segurament tots els professors de valencià que heu tingut vosaltres als instituts o tots els professors de valencià que coneixeu han passat per les seues mans, no es pot dir així, les mans miraculoses de la llengua, del Departament de Lingüística Valenciana antic, que després del Departament de Filologia Valenciana i ara el Departament de Filologia Catalana, i és de l'escola de Sánchez Guarner. Considerem un deixeble de Sánchez Guarner que hem pensat que la Cardenal Herrera no podia quedar-se darrere en celebracions i aquesta celebració havien de convidar perquè ens situa en l'òrbita d'un homenatge a Sant Vicent Ferrer. Sense més, li dono la paraula al professor Casanova. Aproximadament hem comentat uns 40 minuts de conferència, 30, 50, depèn com anem. La idea és acabar a les 2, més o menys, 2 i un poquet. M'agradaria que després hi haguera un col·loqui i després ahí tenim una caixa de cartó o cartró que podeu agarrar
o anem passant-los personalment, no sé si arribem, 2, 4, 6, 8, 10, 43, sí que n'hi ha 60. Aleshores no hi ha cap problema, podem agarrar el còmic de Sant Ferrer, el problema és si algú té algun dubte personal, pot també fer-lo, després jo estic a la seva disposició i això. Sense més, la paraula en Lluís Casanova. Sí, bon dia a tots. Bon dia a tots. Moltes gràcies a Vicent, moltes gràcies a tots els professors del seu quasi present, una funció que tinc un veia, i els professors de capacitació. Anem a veure, no pensava parlar de Sant Vicent, no de llengües, ni altres coses així populars de Sant Vicent, perquè no em donava per suposat i volia entrar concretament en la llengua de Sant Vicent, però podem fer una cosa, si acabem 5 minuts abans del previst i vostès poden preguntar del que vulgui i qui ho pugui. I si algú se contesta, si no, la setmana que ve mirarem la bibliografia i ho tornarem a explicar. Per altra banda, com vostès van ser prou de professors, o ja ho són, i ara estan fent el tema de la capacitació, que mareja a molta gent. Aleshores han d'aplicar l'ensenyament a l'escola, siga del valencià o siga en valencià. Per tant, havíem pensat també parlar un poc del model didàctic. Ho farem molt breu la introducció per passar a la llengua. En principi, una simple ullada al nostre entorn ens mostra una realitat lingüística variada i diversa. Cada poble, cada comarca, cada generació, cada persona tenim o usem un lèxic diferent segons procedència i cultura. Eixa variació oral i col·loquial ha existit sempre, com veurem en Sant Vicent, i mai no ha creat cap problema de comunicació quan hi ha voluntat d'entendre's i l'interès en el contingut del missatge. Una llengua com la nostra no va viure el procés d'estandardització de les llengües nacionals, siga el Renaixement, segle XVI, siga el segle XIX. I ara, en poc de temps, hem hagut de cobrir els passos d'aquestes llengües, el que crea dubtes, sentiment d'artificialitat, de no pertinença al teu parlar, pèrdua de vocabulari, etc. I a més, tenim una evolució separada de la llengua de València de la llengua dels altres territoris germans. Tenim una interferència i un arrossegament en el castellà, i això ha fet que tinguem arcaïsmes no conservats en altres llocs, i al revés, arcaïsmes d'allà que no conservats ací, mots o frases creats ací i no en altres llocs, i una separació formal entre el català col·loquial i el valencià col·loquial i oral i el culte o literari. Actualment també vivim un procés d'envelliment de la llengua a causa dels referents populars i rurals històrics i la substitució per un món interrelacionat amb creació de molta terminologia. Es crea molta més terminologia o es vehicula molta més terminologia que vocabulari tradicional. Com dic vocabulari tradicional pot ser derivats de paraules tradicionals, però no va venir la vida. Això comporta que l'ensenyament s'hagi de preocupar de corregir aquests factors i mostrar, ensenyar i ensenyar a aprendre a l'estudiant amb lectures, amb estudis d'autors literaris, de replegues de materials vius, sempre buscant mostrar la diversitat actual i històrica per acabar amb les manies i els dubtes de molta gent. Concretament, deu buscar la naturalitat i versemblança de la llengua i acceptar que tot el que fem parlant deu ser correcte i adequat, estiga o no en un diccionari o en la gramàtica, i anar classificant el que fa això sí en registres o nivells. S'ha de fer perdre la por a l'estudiant a usar una paraula desconeguda i ensenyar-li el mètode de la creativitat lèxic. Tot això no ho podrem desenvolupar ara, però es podria fer una altra vegada si volen. Pensen vostès que la nostra llengua té unes 2.000, en aquests moments manté unes 2.200 paraules que venen del llatí i tenim uns 200 sufixos. Sumant els dos, juntant-los els dos, arribem a unes 40.000 paraules. El Diccionari Normatiu Valencià, per exemple, en té 92.000. Les altres més de 45.000 són paraules, no arriba a 45.000, són paraules cultes. És de qualsevol llengua europea. No vol dir que ningú parlant les coneix totes, com és natural. Un parlant diuen que el parlant més important que més sap del món pot dominar 24.000 paraules. Parlar, les coses són enteses. Bé, hem d'ensenyar a la gent la variatio sinonímica. Això ja ho feien per ensenyar el llatí en el segle mitjana. Per exemple, tenim un senyor, Onofre Pou, té un Thesaurus Puerillis, que és la seva pedagogia per ensenyar el llatí, la variatio sinonímica. Bé, tot això hem d'ensenyar-los la metaforització i
Sobretot hem de fer que l'alumne perga la por, com he dit, i apunti en una llibreta o en el mòbil el que sent i no el coneix. Això seria la metodologia que podríem desenvolupar després a través del vocabulari de Sant Vicent i de la morfologia, però no ho podem fer, perquè com a mínim és una possibilitat d'utilitzar un material. És a dir, que el material que ara després jo us mostraré no és una qüestió de records històrics, sinó és una qüestió que es pot avui en dia aplicar, perquè veuran que la majoria són vives, aquestes paraules. Sant Vicent, veurem que utilitza 4.000 paraules diferents tota la seva obra. 4.000 diferents, està molt bé, per a sermons i tal. 6 volums de sermons, 200 sermons, més o menys té, entre els enquareixements. Té 4.000 paraules diferents, això és molt. Però no ho tindrem temps, només perquè vegin com es podria aplicar després. Per altra banda, hem de parlar-nos de la predicació. La predicació sempre ha estat dins de l'Església. La jerarquia eclesiàstica sempre ha tingut clar que el sermó era la manera de difondre i ensenyar públicament la paraula de Déu. Concretament, els dominicans han sigut els predicadors per excel·lència. L'objectiu quin era? Explicar l'Evangeli a la població i convertir els que no eren catòlics o cristians a aquesta religió. La predicació constava de 2 actes, que estaven revestits de solemnitat, l'arribada del seguici del predicador, format per religiosos i penitents, que habitualment es flagel·laven públicament. Sant Vicent portava 300 persones com a mínim sempre, de seguici. I després, això era l'arribada al poble, la vesprada anterior, fixen vostès 300 persones. Això era com un espectacle, ja posava en situació per anar al sermó. El sermó era la part central de la missió de la predicació. Es tractava dels discursos que es pronunciaven per a edificació dels assistents, en què el predicador comentava un passatge de l'Evangeli. No vaig a parlar-vos de tot això del tema, només aniré al gra. Fixen vostès que el sermó, el que predicava, no volia avorrir a la gent, volia que l'entengués. Per tant, havia de fer un missatge el més popular possible. Sant Vicent és un home molt culte, utilitza un llatí molt ric, els seus sermonaris en llatí, però quan parlava en el públic, encara que utilitza molt del llatí, perquè la Bíblia en aquell moment només es podia dir en llatí, immediatament explica el que diu en llatí, ho explica en paraules populars. Se li escapen cultismes, clar, era una persona de cultura, però intenta sempre buscar la forma més popular, més coneguda per la gent. I això és la gran virtut de la seva llengua. Fixen vostès que l'Església o Sant Vicent, que ho diu ell en un sermó, en els seus sermons es pot trobar tota el que és la vida, a banda de la llengua, que és el motiu nostre, es pot saber com pensava la societat i l'Església en aquell moment. Està ple de signes. Per exemple, en un moment determinat diu: «Mas vosaltres, llecs, no podeu menjar d'aquesta vianda, sinó els mestres en teologia, els grans clergues i batxillers. I vosaltres no, per això com no sabeu entendre la Bíblia. I això dix de vi, fili, tu i va. Així aquells que entenen la Santa Escriptura han plaer de llegir en aquella. Mas vosaltres, llecs, que no sabeu llegir, menjau de les miques que caen d'aquesta mesa sapiencial». És a dir, estava clar, la Bíblia només la podien llegir els teòlegs, ho sabeu, i en canvi el poble només podia aprendre a través del sermó. Per tant, això ja ens mostra que anem en un camí popular. Bé, Sant Vicent, a banda dels exemples que sempre utilitzava, sempre és un llaurador, una dona, sempre el més popular possible, feia teatre. Feia teatre, podríem parlar, però no tinc cas tampoc, de les 4 escoles, com utilitzava la seva gestualitat, la seva mímica, la seva plàstica. El que sí que està clar és que era un espectacle. S'ha discutit amb alguns especialistes si era l'espectacle de fer a teatre o l'espectacle. Estava molt relacionat. El que sí que està clar és que no ens ha arribat ell, tot el que va predicar en valencià ha sigut arribat a nosaltres per mig de taquígrafs, d'estenògrafs. Quan deia ja Joan Fuster fa molts anys, no ens ha arribat la gestualitat directament. Sí que tenim indicis per les onomatopeies que utilitza, per les cançonetes que utilitza, per el tipus de llengua, però la majoria de gestos no ho sabem com faria. La mímica de gestos no ho sabem. Però el que està claríssim és que ho feia. Això no hi ha cap dubte. I sempre començava:
bona gent. Sempre començava bona gent. Com era la predicació per a Sant Vicent? Això és interessant perquè vegin vostès com ho tenia tot ben perfectament estudiat. Diu, la predicació és comparada, diu ell, diu, la predicació és comparada a aquell filat que un fil és lligat amb l'altre, i quan veu que tiren a si el filat, tot el filat segueix. Així la predicació deu ser lligada, un exemple amb l'altre, una autoritat amb l'altre. El tema tira hom el sermó. Jo he pensat, diu ell, que en aquesta predicació tinga la manera que tenen els llauradors a sembrar els camps. I segueix, que sapiaig que ofici de predicar no és altra cosa, sinó ofici de testificar les veritats divinals del món. I així els predicadors directament són testimonis de Déu, etc. I cantava fins i tot. En un moment determinat diu, la veu se deu llevar així com els cantors en 6 punts de cants. Ut, R, Re, Mi, Fa, Sol, La. I així són 6 graus de nostra veu. La primera ut, veu infernal blasfemant, sempre juga. La segona Re, veu criminant difamant. La tercera, etc. Fins a 6. Bé, i la primera vegada dona la seva nativitat de Jesucrist, que plora així com un altre fadrí que veig que plora. Diu, el fadrí plora així. La fadrineta plora així, que de so fou compost el nom d'Eva. Sempre juga, s'ha parlat del pecat original. Bé, quan practica en castellà, una relació que hi ha, que se li va, Fernando d'Antequera va demanar una relació, i persones que el van sentir van dir en castellà. Diu que d'estos 3 sermones, sin dubte, del efecto non fallece letra, y de las autoridades de sutilezas e instrucciones de doctrinas e moralidades e ejemplos por donde fund lo que dice, gestos que sobre ello face, canonan en el mundo cosa que diga por la boca, de que non faga por el gesto como lo dice, non a nombre del mundo que lo escribiesen y pudiese hacer. Y Señor, cuánto deseo que lo viésedes e oísedes predicar. Això li diuen a Fernando d'Antequera. Per tant, el crit, gesticulació, la imitació, totes aquestes coses, les modulacions de la veu. Un altre exemple, ja passarem a la llengua. La malvada muller gitaves el llit, i per davall el llençol miràveu, es reïssen, ha, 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 ha. Una veu, la somera, tant tos corre. Ai, ai, ai. Això mos mostra que ell diria aquestes coses així. L'ús del díctic, per exemple, juga molt bé en el díctic, la sí, la lli. Diu, quan fon despullada tota nua, feu-la posar en la coleu. Són 2 bastons que hi ballen així com a tesora, diu ell. Feu-la lligar allí amb cordes, les mans alta, així, i els peus baix, així. I així estava escarramada, i tirant-li els braços estiraven-se els nervis. És plàstica, és una imatge plàstica exactament com seria tot el patiment, no? Bé, en un moment, per exemple, es nota que sabia cantar, perquè en algun moment no sap la cançó, i ho diu. Diu que quan ja el cos li defaïa, els àngels venien i llevaven la nau, i cantaven una cantinela, la qual jo sé, mas no sé el so. Però altres vegades sí que canta. Bé, com vegem vostès, ell té claríssimament una llengua molt popular. Una llengua molt popular que fa que després això s'hagi plasmat en una llengua riquíssima. Vaig a saltar-me també el del segle XVI, XVII i XVIII i ho diré després, o si no me'n preguntem vostès, jo m'autopreguntaré la seva importància en la història de la llengua. Perquè Sant Vicent està unit inexorablement com 2 cares de la moneda a la llengua. La llengua valenciana, entre altres, s'ha salvat gràcies a Sant Vicent. És un miracle indirecte de Sant Vicent. Quan ningú utilitzava allà el valencià, el dia de Sant Vicent, els 3 dies de Sant Vicent, i aquests dies es predicava en valencià. Ja poden imaginar vostès la diferència de la predicació de Sant Vicent i la predicació del segle XVII i XIX. Es nota, es pot fer la evolució de la llengua a través de sermons del dia de Sant Vicent que es predicaven en Sant Esteve. No els mateixos, ho paguen els notaris pagaven aquestes coses sempre perfectament. Bé, fixem vostès, com he dit també, 3 hores, 3 hores sent parlant. L'editora més important dels sermons, Gerrit Schiff, diu: les seves predicacions són un document de gran valor, que ens forneixen mots i expressions que devien existir des de segles sense haver trobat accés a la literatura. Nombroses són les expressions valencianes vives encara avui, de les quals no existia fins ara cap testimoni medieval. La seva llengua és una llengua riquíssima.
riquíssima, riquíssima. Llavors, que és el testimoni més important de la llengua parlada de final del XIV i principi del XV, perquè tenim escriptors, i alguns molt populars com Isabel de Villena, però la llengua per excel·lència popular és la llengua de Sant Vicent. Què podem trobar en Sant Vicent que es puga servir per als estudiants i que es puga servir per a vacunar a una societat valenciana que creu tant en Sant Vicent? Què podem dir? A mi em fa mal, jo crec que Sant Vicent li sabria mal que els valencians en aquests moments es barallaren per la llengua. Poden ser valencià, poden ser català. La llengua és la mateixa, vulgui o no vulgui. Una altra qüestió és que cadascú pugui parlar, no parlar, i entre la llibertat. La llibertat és en la disposició de. La llibertat no està en si és la mateixa llengua o no. Un pot estudiar valencià o no, naturalment. Però discutir si és la mateixa llengua i això en Sant Vicent, es veu que no, que és, per exemple. Serem nosaltres a la morfosintaxi, serem breu, trobem les terminacions verbals en A i E. Deie, comença, ell deia, ell comença, ell apellava, ell torna, fa ie. Al costat les formes en A, predicava, tenia. És a dir, què mostra això? Que València en el segle XIV-XV, XV sobretot, encara, igual que en Lleida o Tortosa, o en el nord de Castelló, encara es tenia la E. Això es documenta encara en València, la capital, en el segle XV. Per exemple, es nota que ja la forma lo que, lo de i lo qui estan substituint a la forma soque. Es nota que està al mig. Molta gent vol que lo que sigui el castellanisme. El soque passa al que, no hi ha manera. No es pot parlar una llengua valenciana sense lo que. La normativa va decidir això en un moment determinat per la mania castellana, doncs val. Però Sant Vicent ens demostra que no, es nota el canvi perfecte a través de les expressions, etc. L'ús d'aquest, naturalment Sant Vicent utilitza sempre aquest, però utilitza est i esta també. És curiós que en els sermons de Sant Vicent, en els sermons de Morella o que es arreguen copistes de Morella, és el 70-80% aquests contra esta. En canvi, la Quaresma de València, el 50%. Això vol dir que en València segurament s'utilitzaven molt més est i esta que ja en el nord, el qual vol dir que estaria ja començant el canvi. Les publicacions sempre són perilloses. En una de les publicacions apareix un este. És equivocat. El manuscrit es nota que no és este. És una equivocació, segurament el copista posarà l'E. L'este en valencià no apareix fins al segle X, però sí est. Sí. Bé, el per a què, una altra cosa, incorrecte el per a què, no ho sé, perquè ha de ser incorrecte, s'utilitza Sant Vicent i altres autors del moment, no ho sé. Bé, el per i per a, ja sabem vostès, perquè això ho heu patit molt, el per i per a és un martiri, és inútil discutir la normativa del per i per a, és molt senzill. El per era la forma antiga, el per a és una justa posició i poquet a poquet el per a va substituint a per. Igual que en castellà, por, pora, para. Després tenim la influència del castellà, el per a en valencià ha de triomfar. Els orientals no poden fer-ho perquè tenen la neutra. Tenen la neutra, no poden pronunciar la per a. I per tant, ens maregen en la seva normativa volent que nosaltres fem el que fem. Per tant, nosaltres que hem fet en l'acadèmia, per i per a, pràcticament com en castellà. I deixar-se de romanços, si és que és el que fan el 15, 16 i 17. I el per a què, igual, això no ens ha atrevit a provar-lo. Però tots els valencians utilitzen per a què des del segle XV. Pa què? Pa què, però pa què, però què és per a què? Això ja no existe. Bé, Sant Vicent ens ho pensem, també. Dic perquè, és un altre canvi que es veu en Sant Vicent molt bonic. El canvi d'es a os. Antigament es deia 9 meses, eixes. I en ell es veu ja es i os. És que el canvi es produeix per la següent. El canvi d'es a os. Això de discos i tot això, frescos i tot això, refrescos, això tan lleig, això comença a final del temps. De la incapacitat de pronunciar una S i una K, 3 consonants juntes, fa que s'introduïsca primer una E. I això E, posteriorment, per assimilació, el que diguem diuen en Catalunya rodó, i els que som del sud diguem porta, doncs per assimilació fan la O. I ahir ja té un fa O i cada volta més la O, i ja se n'estan passant, no? Se n'estan passant. Bé, una prova claríssima que és popular, que és de les primeres documentacions en la història del subjuntiu castellonenc de la O. Això de que jo munto,
que jo gito, que tu muntos, siulos i menassos, conservos, etc. Això la primera documentació és Sant Vicent. Això no està ni acceptat per la normativa perquè és vulgari, està perdent-se. Doncs ja ho té Sant Vicent. Però en canvi no té la O en primera persona del present indicatiu, no la té. La té en subjuntiu. Però això podria treure conseqüència. Bé, deixem-se, també té la terminació EA, perea, vellea, malea, l'A més complement directe, està ple d'A més complement directe. La que hem aprovat A més complement directe davant de persona. No ens posarem d'acord i com a mínim hem aconseguit que s'aprovi davant d'A més complement directe. L'Institut d'Estudis Catalans, en la seva última gramàtica, ja l'accepta. Diu que és de registre baix, llavors si ja està el pas següent ja ha pujat. Sant Vicent està ple. Sant Vicent hi ha tres autors del Sant Vicent. Tema a Déu, honra a Déu, cerquen a Déu, venir a Déu, matar son marit, descansar a Sant Joan, portar-lo a Montsenyor, etc. El com i comà, ara ja està arreglat, però fa anys el comà era mal vist. Dormir com a porcar, etc. Formes incoatives. Els que heu estudiat filologia, que en sou poquets així, encara estan els autors en la mania que el sufix, el català naix en dos, isc i esc. Sant Vicent mos demostra que no. La forma era esc, tot el català tenia esc, i els valencians inclòs, Sant Vicent inclòs. Què va passar? Molt senzill, si tu estàs en la tercera conjugació i dius patès, patesca, i després dius pateix, la I està, i després dius patim, és molt fàcil que per analogia verbal, la I passa dalt, pateix, que això es documenta en els autors valencians a partir de 1460, i aquest pateix elimina després la E, patisc, i ja està, no fa falta anar, però és difícil, canviar una mentalitat és difícil. Podríem seguir en cosetes, però jo crec que això tenim prou. Passem al lèxic. Una cosa més perquè vegin que intenta ser objectiu. Ara utilim el sufix des, desterrada, despuntar, descarnat. Sant Vicent mai posava el prefix des. El prefix des a l'edat mitjana no existia en valencià. Dominava el prefix es, el mateix que a Catalunya i el mateix que a Aragó. Els aragonesos no diuen des, diuen desterrar, etc. Va ser a partir del 16 quan va triomfar el des. També Sant Vicent ens ho demostra. Passem al lèxic. Com he dit, tenim més de 4.000 parauletes, que naturalment no podem llegir-les totes, però a nivell hi ha algunes que avui s'han perdut en el valencià, perquè vegin vostès, per exemple, la paraula avinentea, avinentesa, que utilitza avinentea. Fins a la nova avinentesa l'ocasió, era la forma normal. Per exemple, autumne, avui diguem primavera d'hivern o tardor, però a l'edat mitjana la tardor no existia, era l'autumne. La passeja, i diguem la fona, tirar en fona, en Mallorca que diuen passeja, la forma de Sant Vicent també. Bellugar-se, aquestes dues paraules on anem hem de parlar de bellugar-se. Algú de vostès segurament coneixeu bellugar-se, no? Bellugar-se, jo me'n recordo de l'autobús venint a Montcada un dia que les dones, l'autobús anava molt malament, les dones es bellugaven tots, aquestes dones bellugar-se. Això només és català, en valencià no es diu. És un pregut, no ho sabia en aquell moment, és un pregut, des de per ací Vinalesa, per tota la zona. Tota l'horta. No, tota l'horta no. En les enquestes, com a mínim, no, però bé, una gran part, una part. És la part sud del Túria, fins a Pinedo. Exacte. Bé, cuissor, agafar, decebre, escalfar, avui diguem calfar, estojar, que avui diguem jaquir, guarir, que avui sadollar, que avui diguem faltar, escombrar, que avui diguem agranar. En valencià encara s'escombra. S'escombren els mocs, s'escombren els arbres, però ha tingut una reducció semàntica. Hi ha goteria, en el sentit d'adulació, que encara diuen els mallorquins, pardinal, en què tenim el topònim de les pardines, que mostra que la paraula existia, mirall, etc. Manllevar, en lloc d'emprar, caixa de salvis o caixa de manlleu, rebotegar, que avui diguem reptar, marmolar, renyar, la paraula medieval era repotegar. Quan una paraula és perd, una paraula és general en tota una llengua i es perd en un determinat segle, en català o en valencià a partir del segle XV, ja no naix una paraula substituta. El que naix sempre són diverses variants. Es pot seguir la història de la llengua per les variants. Quan veuen vostès que hi ha molta variant en la llengua, segur que antigament hi havia una paraula comuna per a tots, que en un moment determinat la separació territorial, la pèrdua de la cancelleria, etc., fa que cadascú passa la seva. Quan s'envelleix una paraula s'ha de substituir.